La logopeda Neus Ferrer ha ofert una conferència sobre el desenvolupament del llenguatge en els infants de 0 a 3 anys. Una conferència que ha organitzat l'Associació de Becaris de la Fundació Crèdit Andorrà i que ha comptat amb el suport de la Fundació. Ferrer ha explicat en detall les diverses etapes i els factors que influeixen en l'evolució del llenguatge des de la infància. En aquest sentit, hi ha dues etapes: la prelingüística, que va del 0 a l'any i mig, i l'etapa lingüística, que va dels 2 als 3 anys. Ferrer ha explicat que en la primera etapa, el nadó emet sons per cridar l'atenció, realitza sons guturals i balbuceig i també reconeix les veus familiars. En la segona etapa, l'infant, segons la logopeda, comença a utilitzar paraules senzilles. Pot utilitzar la mateixa paraula per designar diferents objectes i, més endavant, augmenta el vocabulari i expressa emocions. Neus Ferrer ha explicat que l'estimulació és molt important per desenvolupar el llenguatge dels infants. Segons la logopeda, el fet de respondre als petits quan emeten sons, fins i tot quan no s'entenen aquests sons, pot ser un estímul. A la gent els sobta que des de que neix el bebè podem fer una estimulació. És a dir, l'estimulació que fem inconscientment és més a partir de l'anyet, quan comencen a parlar, però la podem fer des del moment en què neixen, amb coses molt bàsiques i que segurament ja les fem, però que si veiem que hi ha dificultats encara hi hem de fer més incís. També jugar, cantar i parlar als infants és una manera d'aconseguir que relacionin abans els sons i aprenguin a parlar. D'altra banda, Ferrer ha explicat que els tractaments de la logopeda no van destinats només a nens amb problemes per la parla, sinó que es poden aplicar a qualsevol infant que no desenvolupi el llenguatge aviat. Tot i així, la conferenciant opina que no cal començar d'hora amb tractaments si no es detecta cap patologia, ja que a l'escola Bressol, per exemple, avancen molt ràpidament. A l'any i mig, als 2 anys, quan han d'aparèixer les primeres paraules, si no apareixen, doncs llavors sí que es pot fer una valoració. Moltes vegades és evolutiu i s'acaba solucionant. Si no, veiem que no és així, doncs és quan intervé la logopeda. El que passa és que nosaltres diagnosticar aquests casos que ens arribin pels pares normalment és difícil. Llavors sempre són o els pediatres o les educadores de l'escola Bressol o quan ja estan escolaritzats, les mestres. La logopeda ha explicat que també hi ha un motiu pel que els adults modifiquen el to de veu quan es dirigeixen als petits, i és que com que durant el primer any de vida no entenen les paraules, el que capten és el to de veu i, per tant, si se'ls parla d'una manera dolça, capten que se'ls està dient alguna cosa maca.